Bon dia a tothom i benvinguts. Els agraïm a tots la vostra presència en aquesta presentació de l'estudi que ha elaborat l'Autoritat Catalana de la Competència sobre el mercat del taxi i de les BTCs i la previsible evolució futura. Aquí presentarem les conclusions de l'estudi que acabem de publicar i que està ja disponible a la nostra web, el poden trobar. És un estudi dens, diguéssim, jo crec que rigorós i que val la pena ser llegit amb deteniment. L'objectiu és evident propiciar un debat sobre l'oportunitat i la conveniència d'afavorir una transformació en aquest mercat. Una transformació que entenem nosaltres ve provocada per la concurrència de diferents variables, l'impacte de la tecnologia i la digitalització de l'economia i de les activitats, un canvi en el model energètic, l'automatització i possible implantació progressiva de cotxes autònoms, etc. Són esdeveniments que entenem que d'alguna manera afecten a l'evolució futura d'aquest mercat. M'agradaria pensar que aquesta evolució s'iniciarà properament, però és cert que amb els fets, atesos els fets esdevinguts recentment, entre ells la sentència del Tribunal Suprem del dia 4 d'aquest mateix mes i la regulació del reglament de l'àrea metropolitana de Barcelona sobre els BTCs, doncs potser aquesta transformació trigarà una mica més i la podem plantejar més a mig i llarg termini. El cert és que la regulació actual segueix una tendència continuista respecte de la que s'ha estat tradicional i que ha estat parcialment avalada pels tribunals. I entenem nosaltres que aquesta regulació manté i reforça un esquema tradicional de dualitat regulatòria. És a dir, que tenim dos col·lectius, podem dir el col·lectiu del taxi i el col·lectiu dels BTCs, que des del nostre punt de vista ofereixen un servei materialment quasi bé idèntic, sobretot pel que fa al segment de precontractació, però que està sotmès a diferent regulació. Una regulació que suposa una intensa intervenció administrativa. Hi ha pocs sectors en els quals es limita, per una banda, el número de participants en el mercat i, per altra banda, se'ls fixa preus i altres condicions de treball. Si mirem altres sectors econòmics, fora de les farmàcies, potser els estancs, les administracions de loteria, hi ha pocs altres sectors econòmics que tinguin aquest grau d'intensitat regulatòria per part de l'administració. La regulació del sector del taxi s'ha fonamentat i es fonamenta en una limitació a l'entrada en el mercat, és a dir, l'existència d'un números clausos, un número de títols que concedeix l'autoritat corresponent i amb la fixació administrativa dels preus, que genera, com veurem en l'estudi, una pèrdua de benestar dels consumidors. Bé, ho veurem. Sí. Bueno. Si em deixa parlar, després obrirem un torn de paraules en el moment que sigui els pregos que fem, això de la manera que ho tenim muntat, nosaltres ara farem una presentació de l'estudi i després hi haurà una taula rodona i després obrirem torns de paraules en els quals tots els aquí presents estan convidats a participar, a expressar les opinions corresponents. Bé, us deia que aquesta regulació que nosaltres entenem, i així ho manifestem en l'informe, que genera una pèrdua de benestar pels consumidors i la regulació dels BTCs encara és més restrictiva a l'entrada al taxi, amb un ràtio establert de 1,30. Per nosaltres el manteniment d'aquesta regulació continuista es mostra una inclinació, una voluntat de no afrontar una competència efectiva entre aquests operadors i el del sector del taxi i de mantenir un equilibri
entre els números de llicències, doncs, que nosaltres entenem que és artificial i creat precisament pel fet que hi hagi aquesta doble dualitat regulatòria, no? Tanmateix, les noves tecnologies i les plataformes digitals fan avui possible la superació de les fallades de mercat que en el seu moment podien justificar la regulació. Per exemple, la regulació de preus en el segment de recollida al carrer doncs té lògica en el sentit que en el moment de fer la contractació del servei doncs no es pot entablir una negociació ni es pot fer cap mena d'acord que no sigui una tarifa establerta. Ara bé, en canvi, en el sector de precontractació això sí que és viable, tecnològicament avui hem vist que és viable, que hi hagi diferents ofertes on el preu sigui conegut amb anterioritat i pugui haver una dinàmica competitiva. Per tant, aquesta fallada de mercat que hi havia doncs, ja està superada, almenys en un sector. No? Entenem que el sector del transport interurbà té com tres vessants, no? El que és la contractació a preu de carrer, amb alçada, el que és una parada de taxis, contractació en parada, o bé una precontractació anterior a la prestació del servei. Llavors, el fet d'aquestes fallades de mercat es puguin ser superades per els últims esdeveniments tecnològics i d'altra mena, doncs fan que aquesta normativa actual la considerem injustificadament restrictiva, en termes de competència, amb les conseqüències negatives que això pot suposar pel benestar dels consumidors. Evidentment, l'ACO no desconeix que hi poden haver altres béns jurídics subjectes a protecció per part dels poders públics, més enllà de l'estrictament de la competència. A l'hora de valorar, els poders públics poden tindre en consideració doncs, altres interessos a protegir, com pot ser el respecte del medi ambient, evitar la congestió de les ciutats, garantir la seguretat i la qualitat de la prestació del servei, promoure l'accessibilitat del mateix. Ara bé, entenem que l'assegurament de la rendibilitat econòmica dels operadors incumbents no pot gaudir, des del punt de vista de la competència, d'aquesta consideració que s'ha de protegir. Entenem que en una dinàmica de mercats competitius doncs els preus i els ingressos de cadascú s'estableixen d'acord amb aquesta dinàmica. No em vull allargar i per tot plegat creiem que és imprescindible revisar i repensar la legislació vigent a fi de poder comptar amb un marc normatiu més competitiu, on tinguin cabuda diferents possibilitats d'ofertes de serveis, un marc que reconegui els operadors presents en el mercat, drets i obligacions, però que estiguin fonamentades en principis de necessitat, proporcionalitat i no discriminació entre operadors i, si és possible, amb la mínima intervenció administrativa, de manera que es promogui una competència efectiva entre ells. Reconeixem la dificultat d'abordar aquestes transformacions, atès que es barregen interessos contraposats, derivats alguns de l'anterior regulació, que no es poden obviar, i que cal tractar amb cura, d'una forma equilibrada i a un ritme idoni, però intentant fugir de polítiques proteccionistes. I amb tota probabilitat estem segurs que serà necessari un procés gradual de modificació de les condicions del mercat. I ja no m'extenc més, així que dono pas a la Victòria, que ens presentarà els grans trets de l'estudi que, com he dit, està disponible al web per a la vostra consulta. Aprofito l'avinentesa per agrair altra vegada a tots els participants que han acceptat la nostra invitació per formar-ne part i posteriorment, com he dit, ja obrirem un torn de preguntes i respostes i finalment clourà l'acte el secretari general del Departament de Vicepresidència d'Economia i Hisenda, el senyor Albert Castellanos. Moltes gràcies i dono pas a la Virgínia. Victòria, per un dematí fatal. Perdona. M'encarrego de presentar-vos 4 pinzellades de l'informe. Per això he preparat una presentació amb els 6 punts següents. En primer lloc, us vull explicar una mica el context, quin és el context general i per què entenem que és un bon moment per publicar aquest informe. Un context de mercat, dades de mercat d'on estem ara mateix, explicar-vos també el context legal, la regulació de mercat que hem analitzat i també us volem explicar la quantificació que hem fet de quina és la pèrdua de benestar derivada de l'actual existència, de les actuals restriccions que conté la legislació del taxi.
Després us explicarem una mica per sobre les recomanacions que fem a l'informe i acabarem fent alguns apunts sobre altres consideracions que no són necessàriament consideracions pròpies de l'àmbit de competència, però que entenem que són consideracions que hem de fer dintre d'aquest debat. Pel que fa al context, pensem que és un bon moment per publicar aquest informe perquè fins ara les autoritats de competència havien fet informes, però només informes sobre qüestions concretes. Havien fet molta activitat de promoció, però no genèrica o global. L'ACO, per exemple, va publicar ja l'any 2012 un informe sobre reflexions generals del sector del taxi. Més recentment, el 2017, hem fet 2 informes de regulació, un sobre el decret llei 5/2007 d'àmbit català i un altre sobre el reglament de l'Autoritat Metropolitana de Barcelona, que s'ha aprovat aquesta setmana definitivament. Igualment, la CNMC també té diversos informes econòmics i ha fet molta activitat d'impugnació de normes d'àmbit local, inclús la norma, el Real Decret 1057/2015, el ROT i l'ordre FOM corresponent, o sigui que hi ha hagut molta activitat de promoció, però sempre molt centrada en coses concretes, en regulacions concretes, mai un debat més integral. A més, des de finals de l'any passat i aquest mes de juny d'aquest any s'ha posat fi a un debat legal que venia sent una incògnita que teníem fins ara, un debat legal bàsicament que centrava en 2 coses. Per un costat, quin era el funcionament del joc de la LOT i la ROT durant el període de liberalització. Això ha quedat clar i els tribunals han deixat clar que durant aquest període de liberalització el reglament no era aplicable i a partir de 2013 el reglament es va haver de modificar, tampoc era aplicable. Aquest debat ha quedat perfectament clar. També ha quedat clar el debat que s'ha resolt ara mitjançant la sentència de juny de 2018. Ha quedat clar que la ràtio i la proporció 8:30 a 8:20 són legals i, per tant, el debat legal, diguem, ha quedat claríssim en aquest moment. No tenim dubtes sobre la legalitat de la regulació. El que passa que, com diu el Tribunal Suprem a la sentència de juny d'aquest any, ara s'ha d'obrir un debat, i aquí pensem que és on van les nostres recomanacions dirigides, un debat sobre política legislativa, un debat sobre política, que és on entenem que aquestes recomanacions són útils. A més, pensem que la regulació actual, diguem, no té en compte els reptes de futur que se'ns presenten amb l'evolució de les tecnologies, els usos de les aplicacions tecnològiques i altres reptes del sector. Pensem que és un moment bo per plantejar la legislació tenint en compte quins són els reptes que tenim per endavant. Per això presentem un estudi que esperem que sigui una base per obrir un debat ampli que permeti replantejar la regulació d'una manera integral, no parcel·lada i per parcel·les, per aconseguir precisament, i aquí la nostra aportació, que la regulació sigui en el futur més procompetitiva. Us presentaré una mica les dades que tenim nosaltres de mercat en aquest moment i que han sigut la base del nostre estudi. Tenim diferents paràmetres de comparació. Per exemple, tenim el paràmetre números de títols habilitants. Actualment a Catalunya tenim 11.934 taxis i uns 998 BTCs. Després veurem una mica l'evolució. Si mirem títols habilitants per cada 1.000 habitants, això són dades de l'àrea metropolitana de l'any 2016, però eren 2,15 llicències per cada 1.000 habitants i 0,14 autoritzacions de BTCs. També després podem veure l'evolució. Pel que fa al percentatge de títols, diguem aquí tant el sector del taxi com el BTC són coincidents, hi ha una concentració molt alta d'aquests títols a la província de Barcelona, per això també la importància de la regulació que s'adopta a l'àrea metropolitana. En quant a la concentració dels títols, en el sector del taxi els propietaris d'una sola llicència són els titulars del 90% de les llicències, és a dir, hi ha una atomització bastant important, i pel que fa al servei de BTCs, només 80 persones són titulars d'autoritzacions individuals, és a dir, hi ha una concentració de títols important. Finalment tenim el tema, el paràmetre comparació, preus de transmissió de títols en el mercat secundari. Pel que fa al servei de taxi, actualment s'està entorn dels 130.000 euros i pel que fa al servei de BTCs
tenim més dubte, hi ha un marge una miqueta més gran, entre 60 i 121.000 euros. Depèn d'on agafem les dades, però bueno, hi ha cert marge. Finalment, pel que fa a l'estructura tarifària, com tots sabeu, el servei del taxi té un sistema complex de tarifes, que són tarifes regulades, i al servei de BTC se'ls aplica llibertat de preus. Pel que fa a l'estructura de mercat, en concret del taxi, per veure una mica les dades com evolucionen, aquí teniu una comparativa del que són número de llicències per l'evolució de la població. La gràfica és prou explicativa, hi ha una inversió. Des de finals dels anys 90 fins a principis del 2000 cauen el número de llicències i després comencen a créixer progressivament, però en tot cas creix molt més la població i es queden per sota del número de llicències. De manera que al principi de la gràfica, l'any 94, hi havia 2,25 taxis per cada 1.000 habitants i al final de la gràfica surten 1,79 taxis per cada 1.000 habitants. Pel que fa al sector dels BTCs, la gràfica de població, tot i que no sembla la mateixa, és la mateixa. El que passa que aquí comença l'any 2001 i a la gràfica anterior comença l'any 94, però és la mateixa gràfica. I la relació, és bastant diferent. Durant molt de temps hi ha un número de llicències més o menys estable, que no creix massa, d'autoritzacions, i després comença a créixer cap al final. De manera que al principi de la gràfica teníem 0,05 autoritzacions per cada 1.000 habitants i al final de la gràfica en tenim 0,13, que és el doble. Si intentem posar les dades de Catalunya una mica en context de tot el que és, no sé si es veu gaire bé, però espero que sigui suficientment gran, si intentem posar en context el que és la ràtio U30 en totes les comunitats autònomes, aquí n'he triat unes quantes per fer una comparativa. Si mirem l'any 2018 veiem que a Catalunya actualment hi ha 2,51 BTCs per cada 30 taxis, que està per sota del que seria el total estatal, que és 3,40, o la mitjana estatal, que és 3,18. Per sota d'aquesta mitjana hi ha altres comunitats, com la més baixa segurament és Extremadura, és 1,04, i la més alta segurament és Cantàbria, que són 12,19 per cada 30. Si mirem des del principi de la taula, l'any 2001, el que veiem és que l'any 2001 sí que la major part estava per sota de l'1, només hi havia Madrid i La Rioja que estaven per sobre. I actualment n'hi ha bastantes que quasi totes estan per sobre de l'1,30 i, per exemple, si mirem Andalusia està també per sobre de Catalunya, que és 4,04, i si mirem Madrid també està per sobre de Catalunya, que és 5,95. Una mica per tenir el context de tot l'Estat. Molt bé, això és en quant a les dades de mercat. Pel que fa al context legal, a la regulació sectorial, com deia el president, els dos sectors són sectors que presten un servei similar però regulats per dos sistemes molt intervencionistes i diferents entre ells. Hi ha diferents tipus de restriccions que s'apliquen a vegades en els dos serveis o només en un. Pel que fa a les restriccions quantitatives d'entrada, és una restricció aplicable als dos sectors, aplicable de maneres diferents. En el sector del taxi s'estableix un nombre màxim de llicències, que en molts casos està ja limitat, no poden entrar més operadors al sector del taxi i han d'accedir al mercat secundari a comprar llicències, en alguns casos. I en el sector del BTC el que s'estableix és una ràtio U30, que ho estableix actualment la LOT, la Llei d'Ordenació del Transport Terrestre, i permet a les comunitats autònomes de modificar aquesta regla de proporcionalitat assenyalada sempre que la que apliquin sigui menys restrictiva que la U30, de manera que la LOT estableix una restricció màxima. Pel que fa als requisits de flota, el sector del taxi no ha tingut mai un requisit de flota i fins ara el sector del BTC tenia un requisit de flota que el Tribunal Suprem ha considerat que no estava justificat i ha quedat anul·lat, però fins a aquest moment existia. Això potser explica també la diferència entre que un sector sigui més atomitzat
i l'altre sigui un sector més concentrat en quant a la titularitat dels títols. Si ens centrem en les característiques dels vehicles o requisits sobre les característiques dels vehicles, per exemple, en el sector del taxi, per exemple, a l'AMB el que s'estableixen són uns models concrets de taxi que es poden utilitzar, mentre que al sector de BTC el que estableix la llei són uns límits, uns requisits de potència, longitud i antiguitat. Pel que fa als preus, i tothom ho coneix, els taxis apliquen tarifes regulades de preus fixes, també pel segment de la prereserva, o sigui, en tots els segments en els que operen, i pel que fa als BTCs operen amb preus lliures. Pel que fa a la regulació de les jornades i dels torns de treball, per garantir la continuïtat del servei del taxi, el que s'estableix és uns dies que no poden treballar, uns dies en els que han de treballar, uns horaris durant els que han de treballar, uns dies màxims de festes, en funció de si són contínues o no contínues. En canvi, pel BTC hi ha una total llibertat de torns i jornades. Pel que fa a les limitacions geogràfiques, aquí potser és més restrictiu pel sector del taxi. El sector del taxi només pot operar en els serveis urbans dintre del municipi on se li atorga la llicència i pot operar o fer trajectes interurbans de manera que només pot agafar o pot carregar el taxi al municipi on ha obtingut la llicència. Pel BTC és una mica més flexible perquè poden operar en tota la comunitat autònoma on se'ls ha donat l'autorització, poden fer un 20% dels seus serveis fora de la comunitat autònoma, amb la limitació que des d'aquesta setmana suposa a Catalunya la regulació de l'AMB, que exigeix una autorització addicional per operar dintre de l'àrea metropolitana. Pel que fa als segments, perdoneu, estic arribant al final, pel que fa als segments, els taxis tenen llibertat per operar en tots els segments de l'activitat, precontractació, mà alçada i parades, mentre que els BTCs només poden operar en el sector de la precontractació. I pel que fa a la prohibició de compartir el servei, la llei del taxi estableix que en principi s'ha de dur a terme la contractació global i s'ha de pagar globalment el servei, i tot i que hi ha flexibilitat per fer-ho, igual que passa amb el taxi, que també hi ha una contractació, s'ha de fer una contractació global. Aquest és el marc, regulatori i les diferències de la dualitat regulatòria. L'estudi també incorpora una estimació, un càlcul de la pèrdua de benestar que genera la regulació del taxi i en concret la pèrdua de benestar que genera el fet que s'estableixin un números clausos i una regulació de preus. En general això és una cosa que es produeix a diferents països, hi ha diferents models de regular això, però bueno, hi ha des de... Els models que poden adoptar els estats, grosso modo, són 4. Un model de desregulació total, on es desreguli l'entrada i es desreguli els preus. Un model de regulació de l'entrada i desregulació de les tarifes. Un model a la inversa de desregulació de l'entrada i de regulació de tarifes, o un model de desregularització total. Això ho hem recollit a l'informe, hem fet una classificació d'aquests models per països i ho podeu revisar a l'informe. En tot cas, els estudis que hem estat analitzant són estudis sempre de casos concrets i de dades concretes. D'alguna manera, pel que fa a la liberalització de l'entrada d'operadors, la majoria dels autors que ho ha estudiat consideren que l'entrada lliure al mercat millora el benestar social. Hi ha alguns casos excepcionals, hi ha algunes divergències, però en general els estudis conclouen això. No és tan clar quan ens referim a les tarifes, on hi ha certa divergència, els estudis mostren certa divergència sobre si s'han de regular o s'han de desregular. L'estudi, i ho podreu veure, recull molts papers i estudis econòmics on fan un anàlisi sobre les conseqüències de la regulació del sector del taxi. Hi ha estudis antics de l'any 79 a Austràlia, després n'hi ha a Canadà, a Turquia, a Nova York, als Estats Units, i després estan tots els estudis de la CNMC més recents a Espanya.
us hem fet un resum aquí, crec que no val la pena entrar en cada un d'ells, però sí que són estudis similars als que nosaltres hem fet ara. De fet, nosaltres ens basem en un mètode de càlcul, una metodologia utilitzada per Count i Black, i hem intentat utilitzar paràmetres molt conservadors per fer el càlcul, de manera que no ens sortís un càlcul molt exagerat. Evidentment existeixen altres metodologies de fer aquest càlcul, aquesta és la nostra i estem oberts a qualsevol debat. El que hem intentat és calcular les rendes monopolístiques generades per les restriccions a les que em referia, la restricció a l'entrada i la regulació dels preus, i el que hem fet és, sobre la base del preu d'una llicència en el mercat secundari, establir quina és la renda monopolística per llicència en un any. Establert aquesta dada, que són 5.323,50 euros per llicència l'any 2015, tenint en compte el número de carreres que fa cada llicència en un any, el que s'ha establit és quin és el sobrepreu per cada una d'aquestes carreres. En aquest cas és un 0,92 euros de sobrepreu per carrera. Això de l'any 2015. Tenint en compte aquest sobrepreu, si fem una estimació de quin és el preu per carrera, aquest sobrepreu suposa sobre el preu per carrera un 14% d'increment del preu. Aquest és, per tant, la pèrdua de benestar quantificada en això. A més, la metodologia o l'estudi que hem fet ens permet també concloure que la regulació el que fa és reduir de manera artificial el nombre de llicències al voltant de 1.000 llicències, igual que redueix el nombre de desplaçaments en uns 6.000 desplaçaments. 6 milions, què he dit? 6.000? 6 milions, perdó. Tot això, si ho posem en conjunt i al llarg dels anys que hem estudiat, 2013, 2014, 2015, 2016, ens porta a concloure que hi ha si sumem les rendes monopolístiques per cada llicència cada any, per totes les llicències en un any, això l'any 2013 dona 49 milions, una mitjana de 56 milions, el sobrepreu per carrera també de mitjana entre 2013 i 2016 és del 14% i les llicències perdudes o limitades artificialment sobre els 1.000 al llarg dels 3 anys. En conclusió, quant a les dades, s'estima que les restriccions regulatòries imposades al mercat del taxi, a l'àrea metropolitana en concret, han suposat com a mínim de mitjana entre 2013 i 2016 una reducció aproximada de 1.000 llicències, un sobrepreu del 14% i una pèrdua de benestar dels consumidors al voltant d'uns 56 milions. Tot això ens du a la necessitat d'obrir un debat on l'ACO el que vol fer són recomanacions des del punt de vista de la competència. No tenim en compte que hi ha altres béns jurídics a protegir, altres raons d'interès general per establir restriccions, però les nostres propostes són sempre des del punt de vista de la competència. I la nostra proposta la fem, el nostre informe la fem perquè entenem que, en definitiva, el servei del taxi i el BTC són dos serveis materialment idèntics, més enllà de que la regulació els hagi dut a ser, avui en dia, serveis diferents, que no poden operar en els mateixos segments d'activitat, però materialment són el mateix. La nostra recomanació principal, l'objectiu principal que busquem amb aquest informe és establir un règim únic, conforme amb els principis d'una bona regulació econòmica, és a dir, un règim procompetitiu, en el que s'eliminin totes aquelles restriccions, les que siguin innecessàries, desproporcionades o discriminatòries. No necessàriament estem abogant per una desregulació total. El Tribunal Suprem a la sentència plantejava que hi ha com dos extrems a la sentència de juny, regulació tal qual està avui o desregulació total, i aquest no és el nostre plantejament. Nosaltres el que fem és un plantejament dintre d'aquest debat de política legislativa, quines són aquelles restriccions que són innecessàries, desproporcionades i discriminatòries, eliminar-les, per quedar-nos amb una regulació el més precompetitiva possible. Tot això, i com ja venim dient, sense perjudici que entenem perfectament que hi ha altres raons imperioses d'interès general que han de ser tingudes en compte pel legislador però que no formen part del nostre anàlisi. Així, en concret, i entrant en les recomanacions, pel que fa als números clausos, proposem
l'eliminació dels números claus en la mesura en què siguin injustificats. El Tribunal Suprem ja ha dit que en concret la ràtio és una ràtio legal, també ha dit que potser l'1,30 no està necessàriament justificat, la proporcionalitat no està necessàriament justificada, però reconeix que hi ha un marge, el Tribunal Suprem reconeix que hi ha un marge d'opció política per canviar-ho. Nosaltres, en la mesura en què no estigui justificat, en recomanem l'eliminació, i si s'estableix algun tipus de restricció per protegir béns com el medi ambient o per gestionar la congestió, el que proposem és que siguin mesures transversals, que no només siguin mesures pel sector del taxi o pel sector del BTC. Pel que fa als preus, el que proposem, el que recomanem és establir un sistema de llibertat de preus, excepte per a aquells sectors de l'activitat o aquells segments de l'activitat on hi hagi una asimetria informativa. La asimetria informativa en principi es produeix en el segment de carreu, de contractació mà alçada. I en la mesura en què sigui necessari mantenir algun tipus de regulació, entenem que el que és més recomanable aquí és establir un sistema de preus màxims que sigui modificable i sempre i quan existeixi o es comprovi que aquesta asimetria informativa es manté. De manera que s'ha d'anar revisant la legislació periòdicament per veure si, per exemple, la tecnologia ha acabat eliminant aquesta asimetria informativa o aquesta fallada de mercat que potser ara es pot constatar però no sabem com serà en el futur. Pel que fa a l'ús compartit dels serveis, que com dèiem fins ara la legislació preveu que en principi no es facin ús compartit dels serveis, el que proposem és que es generalitzi aquest ús compartit per fer una assignació més eficient de recursos o perquè no quedin recursos buits o en places sense ocupar, a mesura que sigui possible. Igualment, pel que fa als requisits que es puguin exigir de seguretat o de qualitat, han de ser requisits en tot cas que s'exigeixin de manera proporcional i no discriminatòria. I pel que fa a la regulació dels calendaris, certa flexibilització per assegurar l'eficiència en l'assignació de recursos. I finalment, pel que fa a les limitacions geogràfiques, el que explicava abans del 80-20 i de les limitacions d'iniciar trajectes fora del municipi, també recomanem la flexibilització d'aquestes limitacions geogràfiques. Finalment, fora de l'àmbit de competència, pel que fa a aquelles altres consideracions que no són pròpies de l'àmbit de competència, pensem que un debat integral per repensar la legislació és un debat que ha de fer front a una problemàtica que no només es produeix a Espanya, que es produeix a tots els països i que ha sigut tractada en altres països, i és que ens trobem davant d'interessos que no són sempre coincidents i apareix sempre el tema dels costos de transició de la legislació. L'OECD ja ha dit que no està clarament provat que els taxistes tinguin més guanys en mercats amb condicions d'entrada restrictiva. Aquest, diguem, és el punt de partida. El Tribunal Suprem, a més, ha dit que el legislador ha de tenir potestat d'innovació normativa precisament per no petrificar les regulacions en contra de l'interès general, diguem. Això ens du a nosaltres a dir que el legislador, que és qui ha de resoldre una mica aquest debat, té la possibilitat i no l'obligació, en tot cas, d'adoptar mesures. Per exemple, l'OCDE el que planteja és que es poden fer reformes per fases, de manera que no es fa una reforma única, o es poden compensar els costos de transició. Hi ha exemples, i a l'informe els incloem, internacionals sobre situacions en les que s'ha compensat aquests costos de transició. Per nosaltres, qualsevol mesura que sigui la compensació d'aquests costos de transició són mesures que s'han d'adoptar sempre amb l'objectiu de desencallar el debat i d'avançar cap a una regulació més precompetitiva. És un peatge per aconseguir una regulació més precompetitiva. En tot cas, i perquè això ja ha passat abans, sí que, per exemple, el Tribunal Suprem, en ocasió de la liberalització del sector elèctric,
es va pronunciar sobre aquest tema i va plantejar la dificultat d'establir un sistema de compensació de costos per diverses circumstàncies, una de les quals la primera és la dificultat que suposa el legislador saber si aquests costos derivats de la transició legislativa es deuen només a la legislació o, per exemple, a un canvi de model de consum. Quan el legislador es plantegi això, s'haurà de plantejar quins són els costos que són imputables al canvi de legislació i quins es poden imputar a una altra circumstància. I finalment, també el Tribunal Suprem el que menciona són les dificultats, més enllà de la imputabilitat o de la relació causa-efecte entre el canvi de legislació i el cost, el que es planteja al Tribunal Suprem és les dificultats de quantificar quins són aquests costos. En definitiva, entenem que aquest és un debat que s'ha d'abordar, que el legislador l'ha d'abordar i l'ha de valorar, amb l'objectiu d'aconseguir desencallar el debat, i sempre que amb aquests sistemes de compensació de costos de transició el que no es faci és crear una barrera de facto a l'entrada de nous operadors. Les conclusions van una mica en la línia del que vinc dient fins ara. Dins de les opcions polítiques a les que fa referència el Tribunal Suprem a l'abast del legislador i en el marc d'un debat obert dirigit a replantejar la regulació, l'ACO presenta aquest estudi amb aquestes propostes concretes. Entenem que s'ha de replantejar la regulació per assegurar que sigui una regulació procompetitiva. I dins d'aquest debat, i amb l'únic objectiu d'assolir les recomanacions de l'ACO, l'ACO entén que el legislador té aquesta potestat innovadora normativa i pot tenir en compte no només les consideracions relatives a competència, sinó les consideracions o restriccions per protegir altres béns d'interès general i inclús plantejar-se aquest debat sobre la compensació dels costos de transició. I fins aquí. Perfecte. Com que l'objectiu d'avui era presentar el nostre estudi, però també generar debat i tenir les veus de tot el sector representades, nosaltres vam intentar fer una taula que evidentment no hi pot estar representat tothom del sector. Hem intentat fer una taula on hi haguessin diferents components. Per una banda, l'administració, a través de la direcció, a través del subdirector general d'Ordenació del Transport i el desenvolupament sectorial del transport i desenvolupament. Després, l'Èlia Ferrer com a representant de MyTaxi, que entenem que aporta la visió aquesta més innovadora dintre del sector de la component del taxi. Entenem que el taxi és un sector que té moltes visions i que està representat per moltes visions, i vam intentar agafar un representant que fos potser el més transversal o potser el més innovador, el que comporta aquesta component més innovadora, amb ganes de canviar una mica el sector. I després tenim amb nosaltres en Juan Galiardo, director d'Uber per a Espanya. Com sabeu, Uber no és l'única plataforma, hi ha altres plataformes. El sector del BTC no només està representat per plataformes, també hi ha operadors tradicionals que sabem que estan aquí a la sala. Ells estan a la taula, els hi farem ara unes preguntes perquè vagin debat. Després del debat, si teniu preguntes sobre l'estudi, si hi ha gent, evidentment, com que no tots podeu estar aquí a la taula, si hi ha gent que vol també opinar, repartirem una mica el torn de paraules i, evidentment, aquí tothom ha de poder opinar i generar debat. D'acord? Sense més, doncs una mica, jo entenc que fer una taula així, quan nosaltres hem publicat l'estudi aquest matí, llavors hem fet un resum aquí de les conclusions. Entenc que és difícil fer una valoració concreta de l'estudi. Estem oberts a rebre les valoracions que es considerin pertinents des de tots els àmbits del sector, evidentment, i nosaltres les valorarem, i com hem fet altres vegades, fins i tot ens hem, amb la nostra política de transparència, totes aquelles opcions i valoracions que, evidentment, tindrà un marc de respecte i de valoració, però que siguin valoracions diferents o que discrepin del nostre estudi, no tenim cap problema
en penjar-les a la web i posar-les al costat del nostre estudi. Dit això, jo el que sí que volia fer és que els membres de la taula fessin, potser començant d'esquerra a dreta, fessin una avaluació general de com veuen el sector. Hi ha hagut molts canvis normatius recentment, no? En l'últim mes, i després jo potser li faria... després faríem algunes preguntes potser més concretes de les nostres propostes, però bàsicament a mi n'hi ha una que jo crec que m'agradaria que afrontessin les 3 persones de la taula, que és atès que hi ha el sector del BTC i el sector del taxi, entenem que se solapen o que té un servei pràcticament equivalent o molt similar en el que és el sector de precontractació. Aquí el que nosaltres entenem, hem fet una proposta de promoure que el sector del taxi pugui competir en igualtat de condicions en aquest sector de prereserva amb una liberalització dels preus, o sigui, amb una desregulació dels preus en aquest segment. Voldria saber quina és l'opinió dels membres de la taula en aquest cas concret. Sense més, doncs això, Josep Maria, si vols fer una mica de visió general de com veus la situació. Sí, gràcies, director, i bon dia a tothom. Bé, em correspon en primer lloc, naturalment, agrair-vos la invitació. Per suposat, estem aquí i estarem sempre que ens ho demaneu per tot allò, i penso que amb això ho hem fet sempre, que suposi un element positiu de reflexió, de proposta per la regulació d'aquest sector. Estic parlant del sector en el sentit més ampli. En segon lloc, i sense haver entrat evidentment a fons amb l'estudi que heu presentat avui, d'entrada de felicitar concretament a la persona que ha intervingut, a la Victòria, per la seva claredat en l'exposició. La Susana ja hem parlat també amb ella, i aquestes coses sou l'equip i us felicito de veritat, però i sense haver vist la lletra m'ha agradat la música. Sense haver entrat massa amb la lletra, m'ha agradat la música d'aquest informe. De vegades, ho sabeu perfectament, com a agència, hem tingut alguna discrepància. El regulador està en una posició, les autoritats econòmiques, evidentment, també fan la seva feina. La feina que feu vosaltres és una feina de documentació, de reflexió, de proposta, d'anàlisi molt, molt, molt acurat d'un fenomen econòmic, que a la seva vegada és un fenomen que es projecta en una realitat, en aquest cas el transport i la mobilitat, és absolutament necessària. És més, a mi em causava una certa enveja quan estava sentint a Victòria de saber, carai, ja m'hagués agradat poder fer un treball com aquest abans de prendre determinades decisions, abans d'enfrontar-me a una determinada discussió, abans de prendre un sentit o un altre d'una determinada regulació. Desgraciadament, la vida diària no ens permet aquest nivell de desconnexió del que és la problemàtica real, i això de vegades ens fa falta i ho trobem a faltar. Fa poc també està aquí l'Anna Merino, amb la que hem tingut molts anys i molts mesos i molts anys de col·laboració, i que recentment ha publicat un article molt interessant que ens va fer arribar, molt intens en el seu plantejament, però molt interessant sobre aquesta qüestió. Entrant en matèria, jo crec, primer de tot, faria una, i no em vull allargar tampoc excessivament, però diria 2 o 3 coses. Una d'elles, que reflexionem i pensem on estàvem en el debat fa 3 anys. Quan començàvem a treballar, almenys estic parlant de la pròpia administració, amb els temes relacionats amb l'economia col·laborativa i la irrupció de determinades empreses d'una forma determinada amb el mercat. Allò va ser un sotrec. Va semblar per un moment que qualsevol podia fer qualsevol cosa. És a dir, que una activitat tradicionalment subjecta a una regulació econòmica, a una regulació administrativa, podia passar a ser una activitat liberalitzada en el seu conjunt a l'abast de qualsevol particular. Aquest va ser un debat. No fa tant de temps que el teníem a sobre de la taula.
Quan ens vam reunir, ens reuníem a la Comissió de l'Economia Col·laborativa en relació amb els temes de mobilitat, de transports. Hem avançat, perquè aquest debat, degut als pronunciaments en diferents instàncies administratives, judicials i demés, ja ha donat un pas endavant i tothom té bastant clar que estem davant d'una activitat que ha de ser objecte d'una regulació. I això sembla mentida ara, que ho donem per fet, però fa 3 anys no ho donaven tan per fet. Per tant, siguem positius i pensem que anem avançant en una direcció correcta. En segon lloc, anem eliminant algunes incertituds. És veritat, a cop de sentència. A cop de sentència anem eliminant algunes incertituds i anem donant una mica més de seguretat jurídica a tot aquest context. La sentència del Tribunal Suprem, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en la qüestió prejudicial per determinar que les activitats que es realitzen en determinades plataformes són activitats de transports, etc. Temes importants que tenen una resolució a nivell judicial perquè moltes vegades, no oblidem, l'administració no ho és, perquè en el nostre sistema jurídic no és l'última instància. Ni el regulador administratiu, i en moltes ocasions ni el propi regulador en l'àmbit polític ho és. I tens una instància jurisdiccional que és la que acaba orientant les qüestions. No vol dir que haguem de renunciar a la innovació normativa, però sí que estem en aquesta situació i que els pronunciaments de l'administració de justícia o dels òrgans judicials en els diferents àmbits han tingut una influència decisiva. I jo en tercer lloc diria que estem avançant positivament en propostes de reconfiguració del marc jurídic, de l'activitat de transport en vehicles de turisme. Per no parlar de l'àmbit concret de de Catalunya, en el conjunt de l'àmbit estatal, el darrer Reial Decret Llei aprovat pel govern, a banda de la qüestió més aparent, que és donar rang de llei a la proporció 30, té una disposició molt interessant perquè és un mandat als òrgans que depenen de l'administració de l'Estat, però també al conjunt d'organitzacions i d'organismes competents en matèria de transports per abordar en el si de la conferència de ministres i consellers de transport un projecte o projectes de regulació de l'activitat a mig i a llarg termini. I és un mandat molt clar. No sé si us heu fixat, a la darrera reunió que vam tenir sectorial es va insistir en aquesta qüestió. Crec que per part de l'administració de l'Estat, el nou equip del Ministeri de Foment, que és el que ha d'impulsar aquesta conferència, la convocatòria d'aquesta conferència, ho farà en un termini no massa allunyat en el temps i, per tant, crec que anirem avançant també amb millorar la regulació que tenim en aquests moments. La veritat és que heu comentat alguns aspectes en l'estudi que a mi m'han fet també reflexionar i m'han fet tornar a idees que havíem tingut, o que en el seu moment ens havien també passat com aquesta unificació de títols habilitants, és a dir, aquesta dualitat regulatòria, aquestes dues activitats i la possibilitat d'establir una activitat que conjugui les dues. És un territori, evidentment, a explorar. Altres qüestions més relacionades ja amb els sectors concrets les estem tractant com a departament, com a regulador, com a participant en la regulació a nivell del Consell del Taxi, que és el que tracta de forma global aquestes matèries de forma integrada entre el sector, les administracions en competències i demés, i ja en la darrera reunió que es va celebrar el mes de juny, farà un any, ara, farà un any exactament, es van plantejar una sèrie de propostes, de noves propostes de regulació específicament referides al sector del taxi, que evidentment van en gran mesura també en la línia que s'apunta, que ja s'apuntava en l'informe, en les conclusions de l'informe de l'economia col·laborativa i que m'ha semblat que s'apunten en aquest informe que has plantejat. Queden algunes incertituds per davant. La més clara, la que ens obre el nou projecte aprovat recentment de regulació de l'activitat en l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona. S'ha obert un nou camí
de conseqüències o d'efectes en aquests moments que no es poden avaluar. Sens dubte, doncs, hi ha opinions per a tots els gustos, hi ha qui ho defensa, hi ha qui pensa que això no és una opció que s'hagi de plantejar en aquest moment, però en qualsevol cas el Viru, que tindrà també una solució final que, per la raó que sigui, en fi, potser perquè no hi ha hagut un suficient nivell de consens polític o d'acord en aquest sentit, doncs pot arribar també a l'àmbit de tipus judicial. Jo crec que llevat d'això, llevat d'aquest aspecte, estem en un escenari, jo diria millor, més cert del que teníem fa un temps. Estem en un escenari en què ja tenim clar quin és el perfil que ha de tenir la intervenció de l'administració en aquest àmbit. Ens queden, no dic els detalls, ens queden coses molt importants, però jo crec que el marc del que hem d'abordar el tenim bastant més, el anem tenint bastant més clar que fa un temps. I voldria acabar amb aquesta valoració optimista, perquè ho ha de ser necessàriament. Molt bé, moltes gràcies. Després suposo que donem torns de paraula i hi haurà una mica de debat. Ara, en tot cas, li donaria el torn a la Èlia, perquè ens expliqui també una mica, ens doni aquesta visió del... Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos a participar en aquesta taula. Jo vaig a passar al castellà, perquè soc de València, no soc d'ací, així per evitar ninguna confusió. En primer lugar, me gustaría hacer una presentación un poco rápida, si me permitís, de la empresa, de MyTaxi. Algunos de vosotros seguramente la habréis utilizado, muchos de vosotros habéis oído hablar de ella. Pero bueno, para romper el hielo un poco, MyTaxi es una empresa, es una aplicación tecnológica que pone en contacto taxistas con licencia, con pasajeros. Es una empresa que nació en Hamburgo, en Alemania, en el año 2009 y ha ido creciendo poco a poco y en este momento operamos en 150 ciudades europeas. Tenemos alrededor de 10 millones de usuarios utilizando la aplicación, con 100.000 taxistas adheridos en aquellas ciudades en las que operamos. En España estamos presentes en 4 ciudades, que son Barcelona, Madrid, Valencia y Sevilla, y contamos con 7.600 conductores adheridos a la plataforma, ¿no? Me gustaría también explicaros un poco por qué estamos aquí hoy, por qué estamos sentados aquí en esta mesa, y es porque desde MyTaxi no tenemos ninguna duda de que la revolución digital que hemos estado todos viviendo en los últimos años ha acelerado los tiempos y que esto ha hecho que llegue a la mesa de la administración un reto muy importante, y es el reto de adaptar las reglas del juego que íbamos aplicando hasta ahora y que necesitan ser adaptadas. Pero creemos también que esta adaptación y este reto que tiene encima de la mesa la Administración no concierne solo a los operadores, no se trata de una batalla taxis contra BTC. Nosotros nos gusta encararlo y hablar del tema desde un punto de vista más general, porque creemos que todos tenemos que tener cabida aquí y se trata del futuro de la movilidad en sí. No se trata solo de lo que van a hacer los BTCs en un futuro, de dónde quedarán los taxistas. Está claro que esta discusión es muy importante y es de donde tenemos que empezar a hablar del futuro de la movilidad, creemos. En nuestro caso, en el caso del taxi, creemos que sí, que el taxi debe adaptarse a la nueva realidad, porque esta nueva realidad viene de la mano del usuario y de la mano del mercado. Entonces, desde MyTaxi queremos servir un poco de plataforma de motor de cambio, ¿no? De motor de cambio para que todas estas propuestas que más tarde voy a presentar lleguen poco a poco a la mesa del regulador y ayude también al regulador a solventar este reto que tiene encima de la mesa. Por ello mismo agradecemos a la ACO el estudio que han presentado. Si bien es cierto que no estamos 100% alineados en todas las propuestas que se plantean en el estudio, creemos que es una buena manera de empezar a abrir el diálogo y a discutir sobre el tema.
Y vemos que es, en realidad, como decía el señor Fortuny, continúan los trabajos de la Comisión Interdepartamental de Economía Colaborativa en la que participamos el año pasado, también MyTaxi. Entonces creo que con el estudio, con la Comisión Interdepartamental, abriendo un poco más el debate y empezando ya a trabajar, creemos que es el momento que estas propuestas que el año pasado se acordaron lleguen ya a materializarse y puedan concretarse, ¿no? Con todo, también decir que MyTaxi propone una hoja de ruta proactiva. Nos gustaría, como ya decíamos, que se flexibilicen las reglas del juego, porque hasta este momento creemos, y no solo para el BTC, también para el taxi, porque creemos que hasta este momento se ha hablado mucho de procompetencia, de que el BTC tiene que competir, que el mercado está capturado, etcétera, pero nunca, o hasta este momento creo yo, y también por lo que decías Fortuny, me gusta este estudio porque hasta este momento creo que nunca se había abordado como toca el punto de vista de un taxi de futuro, ¿no? De un punto de vista, porque está muy bien la competencia, hay que abrirla, por supuesto, y desde MyTaxi, como ya he dicho, somos conscientes de ello y lo evangelizamos también, por así decirlo, pero no tenemos que olvidar que muchas veces cuando hablamos de competencia tenemos que hablar también de las dos partes, no solo de los BTCs. Los taxistas, como ya hemos diciendo, tienen una regulación muy estricta, tienen reglas de juego demasiado inmovilistas. Entonces, nosotros nos gustaría que siempre, asegurando la sostenibilidad de la industria, el derecho de los trabajadores, el derecho de los consumidores, que creemos que es lo más importante, podamos sentarnos a hablar para flexibilizar las normas de aplicación del transporte, pero desde dentro. No vayamos a liberalizar el sector, a decir, venga, vamos a cambiar todo lo que hemos conocido hasta ahora de A a Z, sin que exista, sin que podamos oír también la voz del taxi, la voz de este taxi que se quiere modernizar, la voz del taxi que quiere también competir en este futuro. Y espero que hoy podamos compartir nuestras propuestas y a partir de ahí empezar este debate. Muchas gracias. Y ahora, a Juan Galiardo, a ver si nos puedes un poco también hacer una pincelada de cómo veis vosotros el sector. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Yo, si nos importa, también hablaré en castellano. Hice la carrera aquí, estoy casado con una catalana, pero mi catalán es terrible y me siento un poco más cómodo en castellano. Yo creo que el punto de partida que han mencionado la gente de ACO en el informe, que ha mencionado el señor Fortuny y Elia, es absolutamente compartido. El sector de la movilidad está en una profunda transformación y se habla mucho de la tecnología que ha hecho posible esa transformación, pero yo creo que sobre todo es una transformación social de hábitos de consumo. Y para nosotros el punto de partida es el paradigma del coche propio, ¿no? Y no dejamos de repetirlo. La movilidad de las ciudades hasta ahora se ha asociado siempre mucho al coche propio, a la propiedad de un vehículo y todas las implicaciones que eso tenía. Como hemos repetido y bueno, ya ha salido en cantidad de estudios, el coche propio se utiliza de media un 5% del tiempo y el otro 95% del tiempo el coche está parado ocupando espacio público y generando la congestión que todos sufrimos, todos los que tenemos coches propios, sufrimos intentando entrar y salir de las ciudades. Entonces, creo que la principal transformación que se está dando, y nosotros tenemos la oportunidad de analizarla no solo en España, donde operamos ya en Madrid, en Barcelona, en la Costa del Sol recientemente, y esperamos que pronto en otras ciudades, podemos verlo también en las más de 600 ciudades en las que operamos en todo el mundo, ¿no? Y la transformación que se está dando gracias a la tecnología, pero de la mano de un cambio de cambio social, de uso de hábitos de consumo, es pasar de esa propiedad a la movilidad como servicio, ¿no? Y el taxi es el principal ejemplo, tal vez el más conocido de esa movilidad como servicio. Las VTC son otro ejemplo, pero hay muchísimos ejemplos más, ¿no? Cada día vemos más, tanto en Madrid como en Barcelona, alternativas de car sharing, alternativas de bicis compartidas, de motos compartidas,
Por tanto, para nosotros ese es el principal cambio que se está dando y ese también define cuál es el objetivo que nosotros tenemos como compañía, que es potenciar ese cambio, ¿no? Y ser parte de la solución que nos permita pasar de un modelo de movilidad que depende del coche propio a un modelo de movilidad que sea más eficiente y que sea mejor para las ciudades y para el conjunto de los ciudadanos que viven allí. Luego tendremos ocasión de hacer todas las preguntas que haga falta durante el evento y después del evento si queréis también. O sea que si me permitís que termine, lo habrá. Gracias. Ha mencionado el señor Fortuny el tema de la forma en la que algunas compañías entraron, ¿no? En España. Nosotros lo hemos dicho muy claro y lo repetiremos aquí otra vez. La forma en la que nosotros entramos en España fue un error. No tuvimos en cuenta el contexto local, no tuvimos en cuenta la regulación local y bueno, y creo que desde entonces tanto el equipo aquí en España como la compañía a nivel mundial ha sufrido un cambio tremendo, ¿no? Y hemos entendido que no solo en Europa, sino en muchos lugares del mundo, efectivamente la regulación en el sector de transporte urbano es necesaria. Y es necesaria, como comentaba el equipo de ACO en el informe, porque hay una serie de objetivos que son absolutamente comunes y que creo que nadie pone en duda, ¿no? Cuando hablamos de medio ambiente, cuando hablamos de seguridad y cuando hablamos de accesibilidad, es evidente que son objetivos que se tienen que regular y que tienen que formar parte de cualquier planteamiento en transporte urbano. Y nosotros nunca hemos estado en contra de ninguno de esos elementos. De hecho, incluso en algunos lugares donde la regulación lo especifica, lo cumplimos, pero donde la regulación todavía no lo especifica o no lo especifica lo suficiente, lo hacemos proactivamente, ¿no? En Londres, por ejemplo, lanzamos hace no mucho un plan de inversión para promover el uso del vehículo eléctrico y no contaminante en Reino Unido, ¿no? Por tanto, en ese sentido estamos totalmente de acuerdo de que la regulación tiene que existir y que tiene que tener esos objetivos. Pero, efectivamente, la regulación también tiene que favorecer la competencia y la competencia en igualdad de condiciones. La pregunta es, y me ha gustado mucho la diapositiva en la que se hablaba en cada uno de los ámbitos, en el taxi, en la VTC, donde había requisitos o donde se estipulaba cómo se tenían que hacer las cosas. Yo creo que, desde luego, no va de que... O sea, va de un régimen único, desde luego, para nosotros, y no va ni de que la VTC tenga que asumir la regulación excesiva y que les hace sufrir que tiene el taxi, ni que el taxi se desregule y se convierta en una VTC. Creo que va de tener un debate como el que estamos intentando tener hoy, en el que vemos con la perspectiva de lo que es mejor para el ciudadano, que debería ser el punto de partida, en cada uno de esos ámbitos, en precios, en compartir el coche, etcétera, etcétera, cuándo tiene sentido y cuándo no tiene sentido que haya un requisito y cuál debe ser ese requisito. Y para terminar, y entiendo que tal vez sea un mensaje polémico, pero yo llevo pasándolo desde que asumí la dirección general de Uber varios meses, que el taxi para nosotros es un cliente natural y lamentamos profundamente que la forma en la que entramos en España haya hecho que se cree este antagonismo y este conflicto que tanto lamentamos, que tanto nos cuesta como negocio y que tanto le cuesta a tantos ciudadanos, conductores y gente del sector del transporte urbano, ¿no? Para nosotros es un cliente natural y nos encantaría empezar a competir con MyTaxi, ya que hablamos de competencia, igual que hacemos en las VTCs, también en el sector del taxi, y esperamos que para ello, insisto, partiendo de debates como este, se pueda reformular la regulación para que esa competencia pueda ser con tecnología lo mejor posible para el ciudadano. Gràcies. Havíem convidat també a l'AMB perquè fos present a la taula, perquè entenem que aquesta setmana també hi ha hagut l'aprovació del nou reglament i entenem que era un actor important que estigués en aquesta taula. Bueno, ells han considerat que no era convenient estar
està a la taula, per tant, comentar-ho. En aquest sentit, com que anem bé de temps, jo el que proposo és, a mi m'agradaria fer una última intervenció molt curteta, de 2 minuts a cadascú de vosaltres, i després donar el torn de la paraula perquè si hi ha gent al públic, no?, que té ganes d'intervenir i que entenem que ha de formar part del debat. Doncs aquesta intervenció concreta o curteta, a mi el que m'agradaria és que, dintre de tot aquest context, si poguéssim apuntar quin és potser el canvi normatiu o quina és aquella necessitat més immediata que hauríem d'afrontar per millorar, per fer que aquest sector sigui una mica més competitiu i caminar cap a un sector més procompetitiu, doncs si poguéssiu apuntar quina seria aquella mesura o aquell canvi o aquella necessitat que enteneu que és més primordial. Us demano un parell de minuts per cadascú perquè així després podem donar veu també al públic. Sí, començo. Dos molt breu, i jo crec que abans ja més o menys he intentat explicar que estem en una situació en la que encara ens queden elements per acabar de definir, però ja tenim, nosaltres, com a departament, ara estic parlant, tenim una sèrie de propostes, una plataforma de mesures específicament relacionades amb el sector del taxi que podrien ser implementables a curt termini. Aquesta seria la primera fase. La segona seria aquesta fase de reflexió i de possible reconfiguració normativa, evidentment amb un mig llarg termini, que aquesta s'ha de fer conjuntament amb la resta d'administracions competents i, evidentment, amb el diàleg i la participació del sector. En aquesta primera onada, que torno a dir, ha quedat una mica paralitzada per tots els aconteixements i les situacions viscudes en els darrers anys. Crec que hi ha 2 elements fonamentalment, el que radica amb la flexibilització en l'àmbit tarifari, el cas del taxi, i el segon seria la flexibilització també pel que fa al sistema tradicional d'ocupació dels vehicles. És a dir, per entendre'ns, el vehicle compartit, la possibilitat de que més d'una persona pugui compartir el servei en determinades condicions, en determinades circumstàncies, i l'altre seria acostar les fórmules de percepció del preu del servei a altres modalitats més flexibles que tinguin en compte noves necessitats, que tinguin en compte perfils nous d'usuaris i que puguin reomplir encara més el contingut econòmic i l'activitat dels serveis. Per no parlar també, ja no en un àmbit tan urbà com en un àmbit més, per dir-ho d'alguna manera, perifèric, comarcal, l'accelerada constitució d'àrees de prestació conjunta del servei, que permetin superar la barrera municipal i estructurar la prestació del servei del taxi a partir d'àmbits geogràficament que es corresponen avui dia molt més amb el sistema de mobilitat del que ens hem dotat. Jo ho deixaria aquí, si em permets, i deixaria ja que... Muy bien, pues a ver, lo que nosotros tenemos claro es que tanto BTCs como taxis, que es el debate que nos ocupa hoy, aparte de que ya hemos dicho que nos gustaría que abordásemos esto desde un punto de vista de futuro de la movilidad, pero bueno, empezamos por aquí y no está mal. Lo que tenemos claro es que creemos que se trata de un servicio muy parecido y que hay reglas muy diferentes. Y el que se apliquen reglas tan diferentes a un servicio tan parecido hace que aquel que tenga más reglas que el otro esté en una situación de desventaja competitiva. Y en este caso yo creo que es sobre todo el taxi, porque el principal elemento que hace que un servicio pueda competir con otros de forma normal e igual es el precio. Y partiendo de que el precio en el taxi está hiperregulado y en el BTC es completamente libre, creemos que no existe una simetría competitiva entre los dos servicios. Por eso nosotros planteamos además una serie de propuestas. Una de ellas es la flexibilización de las tarifas, siempre y cuando se establezcan unas tarifas máximas y unas mínimas, porque creemos que se debe continuar respetando al conductor y al salario que percibe el conductor sin dejar que se menoscabe en su interés económico.
y creemos también que se debe proteger al consumidor y que no existan precios abusivos que podrían ir en contra de su interés. Sin embargo, sí que creemos que entre estos dos topes de tarifas máximas y tarifas mínimas se deben flexibilizar las tarifas para cubrir sobre todo aquellos momentos, que se adapte el precio a la oferta y la demanda, ¿no? Porque en aquellos momentos en los que existe menos demanda, nosotros hemos visto también que, como en las horas valle, por ejemplo, en lo que los taxistas tienen menos demanda, pues el precio a lo mejor es el mismo, los VTCs compiten con ellos y bajan el precio como les antoja, porque tienen libertad para establecer sus propios precios, y el taxista continúa en una situación anticompetitiva, ¿no? Después también creemos que, y eso debería haberlo presentado en primer lugar, creemos que la seguridad es lo más importante, tanto para el taxista como para el conductor, como para la ciudadanía en general, y creemos que todo aquel transporte que se deba realizar a través de una remuneración económica debe poseer una licencia administrativa. Nosotros creemos en el sistema de licencias. No entraré a debatir si una licencia o dos licencias. Por el momento, el taxi se considera un servicio de interés público, y si continúa considerándose un servicio de interés público y tiene la obligación de recibir, de coger a pasajeros en la calle, consideramos que si se establecen estas obligaciones al taxista y no las VTCs, pues que continúen habiendo esta doble licencia, ¿no? Otra de las propuestas que me gustaría plantear también, que también ha planteado el señor Fortuny, es la flexibilización de las limitaciones geográficas, sobre todo porque vemos que en aquellos casos en los que un taxista puede utilizar la autorización administrativa de ir de esta población a otra, cuando el viaje empieza en esta población en donde la autorización se ha otorgado, está muy bien, pero el taxista normalmente tiene que volver vacío. Entonces esto, en el momento en el que estamos viviendo, en el que tenemos que asegurarnos que los vehículos que circulan en las calles sean lo más eficaces posibles, no entendemos que estas restricciones geográficas que existen ahora mismo tengan ningún sentido. La quinta propuesta que tenemos desde MyTaxi es también la flexibilización del regímenes de descanso, porque también, partiendo del punto de vista que en el BTC pueden conducir los conductores y establecer sus propios horarios, y en el taxi tenemos unos regímenes de descanso, unos horarios establecidos, y existe esta discordancia, ¿no?, competitiva, nos gustaría también que los taxistas tuviesen la posibilidad de decidir cuándo trabajan, siempre estableciendo, por supuesto, un cuadro, un margen legal y límites a esta libertad, ¿no? Porque no nos gusta la libertad, no somos partidarios de una liberalización agresiva y, como ya había dicho antes, siempre dentro de unas limitaciones, pero que los taxistas también puedan decidir en qué horarios trabajan, que esos regímenes de descanso fuesen un poco más flexibles. Porque es cierto, y nosotros lo hemos vivido a través de la aplicación, que, por ejemplo, en los fines de semana el 50% de las demandas que nos entran no están satisfechas. Y eso supone porque a lo mejor en los fines de semana pues los regímenes de descanso deberían flexibilizarse un poco, ¿no? No sé, es también para abrir el debate. Y como decía también el señor Fortuny, nuevos productos también para el taxi. Las VTCs, estamos viendo con las aplicaciones que están innovando, están proponiendo nuevos servicios que los usuarios están esperando y están utilizando. ¿Por qué no los taxis también ofrecer ese tipo de servicios? Yo sé que hay una gran parte del sector que está abierta a estas modificaciones. Abogamos por un taxi compartido que permita que las personas puedan decidir si comparto el precio de esta carrera y si comparto el vehículo. Entiendo que la ley del taxi catalana, en su artículo 21, ya establece que se podría llegar a esto si el Consejo del Taxi lo aprobase. ¿Por qué no determinar que sí que es posible, ¿no? Y esas son nuestras propuestas. Gracias. Muy bien, pues yo intentaré ser breve para poder pasar al debate lo antes posible. Creo que nosotros estamos de acuerdo con absolutamente todo lo que se ha dicho, tanto el señor Fortuny como la señora Ferrer, como Elia. Y me gustaría simplemente remarcar uno de ellos, que es el taxi compartido, ¿no?, que está íntimamente relacionado con el precio, ¿no?, y la capacidad de flexibilidad de precio, porque al final, y esto es lo que nosotros hemos aprendido de nuevo, la experiencia en las ciudades en las que operamos, que si consigues aumentar
la utilización del coche, y hablábamos antes de que el coche propio está ocupado un 5% del tiempo, el taxi de media en España está ocupado un 40-50% del tiempo. Si lográsemos aumentar esa cifra aún más, podrías reducir el precio sin que el ingreso que obtiene el conductor se vea afectado. Y eso pone en marcha un círculo virtuoso en el que el precio puede bajar aún más, la utilización aumenta y consigues mover a más gente en menos coches. Por tanto, para nosotros, si tuviésemos que elegir uno, desde luego sería el taxi compartido o la VTC compartida, por la implicación que tiene en precio. Para daros un dato, en Uber, a nivel mundial, el 25% de los trayectos ya son compartidos, con un abaratamiento de entre el 30 y el 50%. Por tanto, esto es una realidad probada y testada en muchísimos lugares del mundo y que solo depende efectivamente de la voluntad política de querer dar ese salto, y tenemos entendido que en la Comunidad de Madrid eso ya es una propuesta en firme, que esperemos que se apruebe el año que viene, y ojalá que Cataluña y Barcelona se suba a ese carro, como decía el señor Fortuny también. Muy bien, gracias Juan. Ahora sí que pasaríamos al turno de palabras de la gente del público. M'agradaria saber qui té preguntes per fer. Tenim dos allà darrere. Entenc que aquí hi ha aquí hi haurà dos torns de paraula, no? Tenim quatre, ¿no? Puede hablar cualquiera, ¿no? Bueno. ¿Por qué se limita la palabra? Antes de la entrada hemos hablado con vosotros, ¿no? Hay gente del sector, tenemos que dar turno de palabra a todo el mundo, hem de donar torn de paraula a tothom, i farem una cosa, fem dos torns de paraula, donem paraula a la resta de la gent, i si després hi ha més torns de paraula, valorem a quina hora estem i que tothom es pugui expressar. Entonces, qui té torn de paraula? Vale, comencem per aquí. No sé de vosaltres, havíem acordat dos torns de paraula amb vosaltres. Hola. A mí me gustaría hacer participar a la gente, ¿vale? Antes de entrar a fondo, sobre todo con usted, me gustaría saber... sí, soy Alberto Álvarez, portavoz de la Asociación Profesional Elite Taxi. ¿Cuántos de vosotros tenéis sanidad, vais al médico a la sanidad pública? ¿Podéis levantar la mano? Sanidad pública, ¿eh? ¿Cuántos tenéis un padre que cobra una jubilación del Estado? Pensionistas. El modelo de Uber o de Cabify es lo que nosotros llamamos la uberización de la economía. Venís con cuentos muy bonitos que nosotros los taxistas, por supuesto, no nos los creemos, ¿no? Ni se los creen los trabajadores de Globo, ni de Deliveroo, porque es un modelo de negocio donde vosotros comisionáis, no tenéis ningún tipo de responsabilidad. Si hay una queja, nosotros nos hemos hecho hasta expertos en redes sociales, tanto que os gustan las tecnologías. Hemos detectado más de 3.000 quejas de usuarios de Uber y Cabify por cobros de servicios que no habéis hecho, cobros abusivos y que nadie contesta. Y eso está documentado. No tenéis departamento de atención al cliente, no tenéis o no les contestáis. Eso es lo que dicen las redes sociales, que tanto os gusta. Realmente la Generalitat de Cataluña estamos en el Departamento de Vicepresidencia y Economía y Hacienda. ¿Realmente la Generalitat apoya este modelo de negocio? O sea, para que el usuario pueda pagar 1 euro o 2 menos por carrera, ¿vamos a tener trabajadores que estén cobrando 900 euros y 12 horas en los vehículos? Pagas incluidas y todo incluido. ¿Esa es la sociedad que nosotros queremos? Gente en las listas de espera de la sanidad pública muriéndose para que la operen. Muriéndose. Esto es consecuencia, entre otras cosas,
de los políticos tan maravillosos que tenemos de este tipo de economías. Porque Uber, ahora me dirás tú que paga impuestos en España. No, el impuesto lo paga el pobre autónomo que tenéis sometido tantas horas y haciendo viajes a 15 euros al aeropuerto, como por ejemplo la Comunidad de Madrid. ¿Por qué? ¿Por qué? Uber es el tipo de transporte que tiene más violadores y asesinos en el mundo. Primero. Esto ha salido en todos los medios de comunicación. Yo no me lo invento. Bueno, pediría que Le estoy preguntando, sí. pero que midamos No, un poco el cómo... Yo me limito a decir lo que dice la prensa, lo que dicen los medios de comunicación, no me lo estoy inventando. Incluso pero que midamos un un responsable poco de Uber dimitió por este motivo. las palabras y las afirmaciones, pero bueno, yo Bueno, entiendo que se es puede verdad. preguntar, pero... Es verdad. pero midiendo- ¿Cuántas violaciones, es mi pregunta, cuántas violaciones han cometido los conductores de Uber en Estados Unidos? Estamos viendo a los taxistas, estamos todo el día en la calle, y estamos viendo accidentes de coches de Cabify y de coches de Uber, de conductores no profesionales que no pasan ningún tipo de examen, ningún tipo de prueba de conocimiento de la ciudad. Ellos van siguiendo el Google Maps. El Google Maps que no utiliza ningún taxista. ¿No? Porque no sabe. Todas las cosas que vayan pasando durante el día en la ciudad, el Google Maps no lo detecta. Entonces, ¿realmente queremos un modelo donde las personas seamos tontos detrás de una máquina, haciendo lo que dice una máquina sin ningún tipo de profesionalización? ¿Realmente queremos una economía donde se están yendo los impuestos fuera y donde se está creando un agujero muy gordo, donde en Londres, por ejemplo, tanto que hablamos de Londres, en impuestos han perdido miles y miles y miles de millones de euros y se dan cuenta después, claro, cuando cambiaron el presidente, el alcalde. ¿Realmente queremos esto? Esa es la pregunta que yo haría, ¿no? Y realmente me da igual lo que me responda porque precisamente nosotros somos los que llevamos a Uber al Tribunal Europeo, donde decían, entraron aquí con unas mentiras. Mentiras digo porque una empresa que está valorada en bolsa en 60.000 millones de euros, vienen aquí a decir que no se habían estudiado las leyes y que se equivocaron como si los demás fuéramos tontos y nos acabáramos de caer de un pino. Pero bueno, y ya termino. Tribunal Europeo, Tribunal Supremo, Gobierno de España y ahora Área Metropolitana de Barcelona. Siempre lo digo y se está cumpliendo. Uber y Cabify en España tenéis los días contados. Punto pelota. muchas gracias. Yo entiendo que... Por alusiones. Por alusiones. Gracias. Responder. Bueno, sobre el tema de si Uber o otros sistemas tienen los días contados en España, yo creo que eso lo tendrían que decir los ciudadanos y el conjunto de los ciudadanos, y la realidad es que la demanda de nuevas alternativas de movilidad en España es tremenda, ¿no? Y que, como decía Elia, el 50% de los servicios el fin de semana no se atienden, ¿no? Por tanto, claramente la demanda está ahí. Si la demanda no estuviera ahí, nosotros no estaríamos sentados en esta mesa, ¿no? Por tanto, creo que ese es el punto de partida. Han salido muchos temas y nosotros entendemos perfectamente la inquietud que los nuevos modelos generan. Creo que muchos de los temas que has tratado no tienen que ver únicamente con Uber, aunque se le asocie, como decías, la uberización, el término, sino tiene que ver con el futuro del trabajo, con cantidad de temas que van mucho más allá de nosotros y del transporte urbano, pero me gustaría, pues bueno, pero trataré de comentar algunos de ellos, ¿no? Comentabas el tema de la atención al cliente y la verdad es que yo me siento particularmente orgulloso del servicio de atención al cliente que da Uber. De hecho, no dejo de repetirlo, mi equipo no deja de reírse de mí, de cuánto lo repito. Cuando terminas un viaje puedes valorar el servicio, puedes dejar una nota sobre el conductor, algo que en MyTaxi sí ocurre, pero en el taxi que se para por la calle a menudo no ocurre, y puedes ponerte en contacto con una persona desde la aplicación que intenta
de la mejor forma posible resolver tus casos, ¿no? Y yo creo que esa tecnología, desde luego, es mejor que la hoja de reclamaciones, que probablemente se use menos, ¿no? Y ojalá que con tecnología podamos continuar mejorando en ese sentido. Que se hayan cometido errores, pues por supuesto, somos humanos y cada día intentamos hacerlo mejor. Sobre el tema del precio, y que se comentaba antes, el dumping, esto es un tema, repito, de utilización. El taxi, como está utilizado poco tiempo, se convierte en un servicio caro. Y creo que lo hemos dicho todos. Y el ejemplo extremo de eso es el coche propio, que es el más caro porque solo se utiliza un 5% del tiempo. Si conseguimos aumentar la utilización del coche compartiéndolo, vamos a poder, sin que los ingresos del conductor se vean afectados, bajar el precio para el ciudadano. Yo creo que esa es la dirección en la que iba el estudio de ACO. En el caso de Uber y de las VTC, pues para bien o para mal, el sector está concentrado, la mayoría de licencias están en manos de flotas, no de autónomos, que cumplen estrictamente el convenio laboral de VTC. Por tanto, en ese sentido no... Y bueno, yo creo que han salido muchos temas más, podríamos seguir, pero me gustaría darle también oportunidad al resto, sí. Yo ahora voy a responder un poco la pregunta que has hecho, que es, de hecho, la has hecho al departamento. Nosotros somos Autoridad Catalana de Competencia, somos un organismo independiente de la Generalitat, no somos regulador, por tanto, estamos aquí porque nos han cedido el espacio, però realment nosaltres som autoritat independent, nosaltres fem un anàlisi estricte en l'òptica de competència, no regulem, i llavors és voluntat del regulador. Des de l'òptica de la competència, nosaltres fem el nostre anàlisi, que la gent, tothom pot discrepar. Vull acabar. Nosaltres volem separar i separem el debat entre si s'ha de regular o no el sector del taxi sobre el model de les plataformes tecnològiques o sobre el nou model tecnològic. Nosaltres creiem que s'ha de separar estrictament aquest debat. Entenem que el mercat s'ha d'obrir, que hem de fer una regulació més procompetitiva, que hi ha marge perquè sigui més procompetitiu. Per al·lusions, però bueno, jo no sé si algú de la taula vol contestar, i si no jo faig algunes consideracions. Jo vull dir dues coses. Que el sector del taxi i els VTCs són idèntics o s'assemblen, no ens ho inventem nosaltres. La mateixa sentència del Tribunal Suprem d'aquesta setmana reconeix que són serveis que són semblants i que competeixen, reconeix que hi ha una competència entre els operadors del VTC i els operadors del taxi. I la mateixa semblants. I dintre del seu segment, puc acabar? Dintre del segment de prereserva, la mateixa sentència del Tribunal Suprem diu que són serveis semblants i, per tant, justifica la limitació en els VTCs. Per tant, jo crec que hem de llegir, hem de fer una lectura global de tot. Justifica, és veritat, veu justificada la mesura del ràtio 30, la mesura d'establir un ràtio de llicències VTC a taxi, perquè considera que competeixen entre si, però que els requeriments que s'imposa al sector del taxi en termes de seguretat i qualitat, dit per la pròpia sentència, són onerosos pel sector del taxi i, per tant, repercuteixen, no poden competir en preu amb els VTCs. Són onerosos pel taxi. Reconeix que la regulació restrictiva que s'imposa l'administració, que li reconeix el dret per definir el taxi com a servei d'interès general, li reconeix el dret a l'administració a imposar una regulació, considera que aquesta regulació és tan restrictiva que és onerosa pel propi servei del taxi que no li permet competir amb el VTC i que el VTC no poden competir en igualtat de condicions. Per tant, que són serveis que en el sector de la prereserva són semblants, està la pròpia sentència. No ens inventem nosaltres i, a més, jo crec que queda evident que la prestació del servei, quan un usuari, i aquí els posa sobre la taula quins són els usuaris que utilitzen els VTCs, quins són els usuaris del sector del taxi en el segment de prereserva. El tema de l'especulació que ha sortit sobre la taula, que nosaltres entenem, és un tema que a nosaltres també ens preocupa molt. Les rentes monopolístiques ens preocupen, siguin en el sector del taxi, siguin en el sector dels VTCs, ens preocupen moltíssim. És una de les coses
és una de les coses que des de l'òptica de... És una de les coses que des de l'òptica de competència preocupen més. És una de les coses, les rendes monopolístiques és una de les coses que des de l'òptica de... Podem parlar? Podem parlar? Llavors, jo el que estic dient és que... El que estic dient és que el mercat de VTC s'hagi convertit en un mercat d'especulació és un tema que des de l'òptica de la competència ens preocupa molt, ens preocupa. I aquí es produeix una paradoxa, no? Que per protegir el sector del taxi Puc acabar? Llavors, jo el que dic és que el fet de tenir un sector on hi ha barreres d'entrada, on no poden entrar nous operadors, com són els dels VTCs, i que hi ha unes llicències que estan limitades, aquestes llicències tenen un valor i s'ha convertit en un mercat especulatiu. I això a nosaltres ens preocupa. I la manera que veiem de que no hi hagi aquest mercat especulatiu és fent baixar el valor d'aquestes llicències. L'única manera de fer baixar el valor de les llicències és obrint el mercat. És l'única manera de fer baixar el valor de les llicències de VTC. Així s'acaba l'especulació. Això és com si tu vols legalitzar, si tu legalitzes la droga, veuràs com no tindràs cap problema. Bueno, jo he intentat justificar el nostre punt de vista i volia fer una última intervenció en tema de competència. O sigui, nosaltres, els entorns en qualsevol sector, el sector del taxi, qualsevol sector econòmic, nosaltres, el nostre objectiu és que els operadors, que hi hagi operadors, tants com el sector demandi, però evidentment que hi hagi molts operadors, com més operadors hi hagi, a priori, des de l'òptica de competència, millor, i que competeixin entre ells. Si la foto és tenir un sector monopolitzat per una única plataforma que controla tot el sector, des de l'òptica de la competència això no és acceptable ni és tolerable i hi ha mecanismes, i tenim mecanismes per intentar-ho evitar. És a dir, l'objectiu nostre, que defensem interessos comuns, bueno, jo crec que aquesta pregunta, el tema dels impostos ja l'hem contestat. A mi m'agradaria que de la taula hi haguessin altres intervencions també en aquest sentit. Que has fet, Ivan, i saps, perdona, no home, saps perfectament, jo no sé quin és el model d'economia subjacent amb un tipus o un altre d'empresa. El que sí que saps és que per ser titular d'una autorització de transports s'exigeixen unes condicions que són iguals per tothom. O sigui, no hi ha unes empreses A i empreses B, hi ha empreses que són persones jurídiques, hi ha empreses que són persones físiques, però per accedir en el sistema, per ser titular d'una autorització, tothom queda subjecte a les mateixes regles. Que darrere d'això hi ha un sistema... Escolta'm, sí, però el taxi VTC, el titular de la llicència, el titular d'una autorització... Tito, existeixen regulacions diferents, però el que m'ha semblat que es deia en un moment determinat era que el model d'empresa que dona lloc a l'activitat de les VTC, evidentment no és el model que té en aquests moments el sector del taxi, però tot titular d'autorització ha de complir aquestes condicions. No estem parlant d'una activitat on l'accés sigui, no dic diferent, perquè ho és en el cas de les llicències de taxi. Precisament una de les coses que s'ha comentat aquí, i crec que tothom ho comparteix, és intentar equiparar les condicions de professionalitat, de competència... Això s'ha dit i vosaltres mateixos ho defenseu. Gràcies. No, regulando. No, ningú nega això i això en aquest sentit també s'està... Sí, no, a veure, sí, un segon. Queden 5 minuts de debat. Val? Jo us demanaria, hi ha un torn de pregunta aquí davant, us dono 30 segons de rellotge per fer el comentari o la pregunta. La farem tots junts i després farem una última intervenció de la taula. Us dono 30 segons de rellotge, si us plau. Siguem respectuosos amb això. Yo quiero preguntar al señor Fortún, ¿de acuerdo? Si tiene una normativa tan clara, ¿vale? ¿Por qué no se aplica? ¿Vale? ¿O por qué se retrasa? ¿De acuerdo? Usted sabe que en el artículo 182.3 determina que las empresas tienen que tener los precios fijos, o sea, públicos, no para el usuario. Y al final el que determina quiénes son los precios son estas plataformas.
están siendo y están utilizándose como empresas de transporte, como ya definió el Tribunal Europeo. ¿De acuerdo? Estas empresas constantemente están vulnerando la norma, ¿vale? Porque son los que al final dirigen este modelo de transporte, ¿vale? Con la complicidad de ciertas empresas que les están cediendo sus autorizaciones, ¿vale? Para que las utilicen. Vale, queda claro, ¿no? Os he pedido 30 segundos. Yo una pregunta directa para usted, ¿vale? ¿Por qué aquí se está hablando del modelo de transporte? ¿A dónde queremos ir o qué queremos hacer? Y me trae usted dos plataformas De acuerdo. que no son empresas. Queda claro, ¿Vale? queda claro. Me parece una Vale, vergüenza por parte vale, de esta vale. administración. Otra pregunta, sisplau. Sí? Us demano... Digue'm, el micro. Sí, per això. Vull agrupar les tres que hi ha en 30 segons i després fa una última intervenció i el secretari. Yo lo que entiendo es, bueno, primero felicitaros por el estudio, nos hace falta documentos, porque si no decimos cosas que luego descubrimos que no son ciertas. Sí, el mayor especulador. Segundo, El mayor especulador. Sisplau. Això sí, en 2009 ya dijimos lo que iba a pasar. En el 2010, Bueno, en el 2010, en el 2011, 2012, Pero preséntese, que le conozca a la gente, hasta que le ponga nombre. siempre hemos estado diciendo lo mismo. Vienen cambios sustantivos en el mercado del transporte Bueno. de personas en vehículos ligeros. Y tenemos la obligación de ponernos de acuerdo todos. molt bé. Perdó, hi ha una pregunta o...? Sí, és la pregunta clara. Pero al final, pero por favor, Mira, perdó. Fem una altra intervenció, si us plau, i després i ho deixarem aquí i després fem la... Tenim el secretari d'Economia aquí esperant per la seva intervenció. Jo crec que hem fet totes les aportacions necessàries. Hi ha un debat de fons, podríem estar 3 hores debatint sobre el tema, o més. Hi ha un debat de fons que s'ha de resoldre, però a mi m'agradaria deixar la intervenció aquí. Tenim el secretari que està esperant i fem una cosa, si voleu, no sé si voleu fer una última intervenció per tancar, molt breu, 10 segons, i ho deixaríem aquí. Molt bé, gràcies. És que m'ha exhaurit el temps. Jo li dono una intervenció de 30 segons, però jo li... D'acord. Em sap greu, però s'ha exhaurit el temps. Jo el que demanaria és fem una última intervenció de paraula, si us plau, i donem la paraula al... Pues nada, por finalizar simplemente agradecer de nuevo a ALACO de habernos invitado. Estamos, como ya hemos dicho reiteradamente, abiertos a continuar este diálogo. Creemos que se deben estudiar la normativa actual porque está claro que existe un problema y que hay unos retos encima de la mesa de la Administración de la que creemos que podemos ayudar a solucionar, sobre todo con todos los sectores implicados. Así que muchas gracias y por habernos invitado. Un poco desafinado. Y en cuanto a la señora Elia, le diré solamente una cosa, simplemente, ustedes coloquialmente, sin faltar al respeto a nadie, aquí en este país lo que ustedes hacen les llamamos vividores. Bueno, no sé si voleu tancar o deixem aquí. Jo només dic que seguirem, jo com he comentat, seguirem treballant amb el sector, seguirem impulsant acords i arribant a un punt amb el que tots, amb la informació que tenim i intentant que el futur no ens passi per sobre,
siguem capaços de prendre les mesures més adequades. Simplement això, amb la col·laboració... Jo, abans de donar gràcies, Josep Maria, abans de donar gràcies a l'Èlia i al Juan també, agrair-vos a tots la presència. Jo sé que són debats intensos. M'ha agradat al final que Elite hagi acceptat poder venir i poder donar aquest torn de paraula, perquè en principi semblava que no havien de participar. Tots els altres, totes les associacions del taxi que han participat i que en el seu moment van dir que vindrien també a agrair-ho. A nosaltres ens agrada que els debats siguin tan amplis possibles, que hi hagi tots els actors, tants actors com sigui possible. Agrair a tots vosaltres la vostra presència. Teniu l'estudi penjat al web. Si algú té comentaris ens els pot fer arribar. Ens els pot fer arribar sense cap problema, i el que sí que m'agradaria és que el secretari d'Economia, l'Albert Castellanos, doncs el secretari general, fes la clausura, el secretari general fes la clausura de l'acte, sisplau. Bueno, qui es vulgui quedar, que es quedi, i qui vulgui marxar, que marxi. Som un país lliure. Molt bé. El que sí que demanaria és que respectessin, diguéssim, els minuts que els hi prendré amb aquesta cloenda, perquè jo crec que val la pena fer-la. Val la pena fer-la perquè jo crec que avui s'ha fet un debat que, sens dubte, n'hem tingut mostres ara fa uns moments. No és un debat pacífic, perquè afecta a la qualitat de vida i a les condicions de treball de molts professionals del transport, i per tant no estem parlant sobre supòsits teòrics, sinó estem parlant de regulacions que afecten d'alguna manera el dia a dia de molts treballadors del nostre país. Per tant, el que hauríem d'intentar és, sabent això, sabent que no són debats fàcils, intentar mantenir, diguéssim, un mínim respecte perquè es pugui produir un debat on, òbviament, no tothom hi estarà d'acord, però que probablement ens facilitarà que s'arribin acords en el futur. El que està clar, i això sí que ho vull deixar, diguéssim, sobre la taula, és que amb insults, no deixant parlar l'altre i impedint el debat, no facilitarem que s'arribi a una solució, perquè malauradament ni uns imposaran la solució sobre l'altre, ni els altres imposaran la solució sobre uns. Per tant, qualsevol esforç per crear espais com aquest, en què es permeti la paraula a tothom, en què ens respectem mútuament, són molt benvinguts, i no només són molt benvinguts, sinó que mereixen una felicitació sincera per part del govern. Precisament el que fa l'Autoritat Catalana per la Competència és això, és una autoritat independent que fa els seus anàlisis en pro, diguéssim, d'un bon funcionament dels mercats i de garantir la lliure competència. Per tant, començo, diguéssim, per saludar el president, per saludar el director general, a tots els assistents que heu participat en la jornada d'avui, i dir-vos que per mi és una sort participar d'aquesta cloenda en un debat que ha estat tan viu. Jo només he pogut escoltar-vos cap al final, però ja he comprovat que ha estat un debat intens. I també em consta que s'ha fet un esforç molt sincer per escoltar a tothom. Que no estiguem d'acord no vol dir que no s'hagi fet aquest esforç per tenir la veu de tots els afectats avui aquí. Per tant, hauríem d'estar satisfets que puguem produir aquests debats. Aquesta jornada, en definitiva, constitueix una nova mostra d'esperit de millora contínua d'aquesta institució, la qual l'any 2009 el Parlament de Catalunya va confiar les funcions de garantir, com deia, i promoure les condicions de competència en els mercats a Catalunya. Des del Govern de la Generalitat, i en particular des del Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, donem suport a l'ACO tant en la seva vessant de supervisió del compliment de la legislació de competència com en les actuacions de promoció de la competència com la que avui ens ocupa, respectant sempre la independència de criteri. Per tant, és una cosa que volia dir a la meva intervenció, els estudis de l'ACO són estudis que persegueixen aquestes finalitats per la qual va ser creada, però no són vinculants, diguéssim, pel govern. El govern en pren bona nota, diguéssim, pot ajudar-lo a orientar les seves polítiques o les seves accions regulatòries, però, diguéssim, la seva independència té la virtut de poder dir qualsevol cosa sense que necessàriament el govern hi hagi d'estar d'acord. Un debat com el que en fem avui, per exemple, hagués sigut molt més difícil si no tinguéssim l'ACO. Per tant, d'això n'hem de ser conscients i felicitar-nos.
Avui parlem de mobilitat, i sens dubte la mobilitat dels ciutadans és un tema prioritari i una part important de la mateixa es produeix a través de desplaçaments en entorns principalment urbans i mitjançant turismes. Fins fa relativament poc, i això ho sabeu els professionals del sector, els desplaçaments d'aquest tipus que no es feien en vehicles particulars pràcticament només es podien fer mitjançant els serveis que ofereixen els taxistes. En els darrers temps, i això ho hem vist tots, ens agradi o no ens agradi, l'oferta d'aquest tipus de desplaçaments s'ha expandit notablement i ha experimentat grans canvis, especialment per la generalització del servei de lloguers d'UVTCs, que és un tema que n'heu parlat a bastament durant la jornada d'avui, i l'ús d'aplicacions a través de telèfons mòbils. Actualment hi ha diferents factors com la digitalització de les activitats, la descarbonització o la necessitat de tenir un entorn ambientalment més sostenible o el canvi del model energètic tradicional i l'automatització amb la implementació progressiva del vehicle autònom que revolucionaran, vulguem o no vulguem, la mobilitat de les persones. L'evolució futura de les tendències de la mobilitat, i això és una consideració que faig a títol personal i potser alguns de vostès no hi estaran d'acord, gravitarà més en el desenvolupament del concepte de mobilitat intel·ligent. I què vull dir mobilitat intel·ligent? Doncs alguna de les coses que he dit, una mobilitat més eficient, que aprofiti millor el parc de cotxes existents, més sostenible, que per tant sigui menys contaminant i emeti menys gasos, probablement evolucionarem progressivament cap a la implantació del vehicle elèctric, intel·ligent també en el sentit de que aquests vehicles seran fonts d'emissió de dades que ens ajudaran a regular de millor manera els fluxos de trànsit en les zones preferentment urbanes. Davant d'aquests canvis que es produeixen i que els tenim aquí davant, abans el subdirector ha fet una apreciació que no ens superi el futur, crec que és una apreciació molt encertada i molt adient pel debat que estem tinguent avui. Si em permeteu simplificar, tenim tres alternatives. Quines són aquestes tres alternatives? L'alternativa d'intentar mantenir-ho tot com ha estat fins ara, per tant, exactament la mateixa regulació, pel mateix sector que teníem als anys 90 o als anys 80, iniciar un procés radical de desregularització del sector, independentment de les conseqüències que porti, per tant, tindríem dos escenaris, i un escenari del mig en el qual jo crec que se situa el govern i en el qual el govern crec que es va situar quan va fer l'informe d'estudi de l'economia col·laborativa i les conseqüències que això implicava en el sector del transport i en el sector del turisme, veure que les coses no són tan senzilles. Ni podem negar aquests canvis que estan avui en dia en el nostre país en el camp de la mobilitat, no podem fer que no existeixen, perquè existeixen i ens passaran per sobre si no, ni podem creure de forma ingènua també que la desregulació i la lliure competència ens aportarà la solució a tot. Per tant, la solució és complexa i ningú té la vareta màgica. I probablement ni el govern mateix té la solució perfecta pel repte de la mobilitat que enfrontarem els propers anys. Per tant, què hem de fer o què vam començar a apuntar en aquest informe d'economia col·laborativa? Doncs bàsicament intentar de compensar tres elements que al nostre entendre són importants. Quins són aquests tres elements? Doncs garantir, que avui se n'ha parlat només en els 10 minuts que he estat, ja ho he sentit diverses vegades, intentar garantir la qualitat del servei, i això vol dir professionalitat, evidentment, és a dir, que es presti un bon servei a la ciutadania, intentar garantir a la vegada, perquè també és una palanca de qualitat, un marc de competència lleial. I què vol dir competència lleial? Que jo, com a consumidor, tinc el dret de contractar les diverses ofertes existents, i tant que el tinc, perquè som, fins que no ho canviem, una economia de lliure mercat que intenta conciliar aquest lliure mercat amb els drets dels treballadors i els drets dels conjunts dels ciutadans. Per tant, qualitat del servei, indispensable, evidentment, el consumidor ha de ser capaç de tenir garantits els seus drets. Competència lleial, per tant, això què voldrà dir? Voldrà dir que en aquest nou marc de la mobilitat hi ha molts actors diferents. Hi ha actors que potser estan operant de forma ocasional, n'hi ha que pretenen ser nous professionals, n'hi ha que es mouen amb llicència UTC, n'hi ha que us continueu movent amb la llicència de taxi
i per tant haurem d'ordenar tot aquest mercat perquè, diguéssim, aquesta lliure competència que serà limitada i limitada per una regulació que s'estableix a través del Departament de Territori, sigui lleial. I què vol dir lleial? Doncs que tothom pagui els impostos que li toquen, que tothom jugui amb les mateixes condicions i que pel consumidor sigui ben clar el servei que s'està oferint per cada un dels agents. I per últim, i no menys important, respectar els drets dels treballadors dels sectors. Els canvis com la digitalització i l'aparició de plataformes suposen un xoc pel món del treball, no només en el transport, sinó en molts tipus de servei. Per què? Doncs perquè suposen el que s'anomena una desintermediació, és a dir, de forma molt ràpida, algú que vol accedir a un servei pot contractar-lo directament sense necessitat de passar, diguéssim, per una estructura organitzada, per unes relacions del treball tal com les hem conegut fins ara. I el que no podem permetre, i això el govern ho té molt clar, i preferentment també ho té molt clar encara més el departament competent, que és el Departament de Treball, és que aquesta desintermediació, diguéssim, vagi en detriment dels drets dels treballadors. Per tant, si busquem un equilibri entre aquests tres factors, qualitat del servei, competència lleial i drets dels treballadors, jo crec que trobarem una solució que serà òptima. Mai serà perfecta, mai serà a gust de tothom, però hem de ser conscients que estem davant del que s'anomenen canvis disruptius, i canvis disruptius què vol dir? Que les mateixes normes i les mateixes estructures que et valien fa 20 anys, avui en dia no valen. I que no valguin no vol dir que desregularitzis sense cap límit ni sense tenir en compte cap altra consideració. I crec que el govern en cap moment ha fet consideracions d'aquest tipus. Per tant, tenir o trobar un punt d'equilibri entre aquests tres factors no serà una tasca fàcil i ens haureu d'ajudar. Ens haureu d'ajudar els nous operadors, ens haureu d'ajudar els taxistes que esteu operant, però ho haurem de fer des d'un marc de mínima confiança, perquè si no serà impossible fer res. I en aquest sentit sí que interpel·lo a tots els que estem en aquesta sala, que poc o molt representeu el sector, a poder obrir aquest debat d'una forma el més tranquil·la possible. Evidentment, la lliure competència implica, com ha dit algun de vostès, que hi ha gent que vol obtenir quotes de mercat. Sí, evidentment. Sí, és que és això. És això i això no és dolent. Jo crec que no és dolent. No és dolent sempre que segueixi unes normes i sempre que busquem l'equilibri entre aquests tres factors. I per això també, dins d'aquesta voluntat de competir de forma lleial, també crec que hem d'adreçar un missatge des del govern, i així ho vam fer en la Comissió Interdepartamental d'Economia Col·laborativa, la necessitat, i crec que vostès haurien de ser els primers interessats, en impulsar de forma decidida una modernització del sector del taxi. Evidentment que hem de treballar conjuntament. No estic carregant la responsabilitat amb vostès, estic dient que hem de ser conscients que el sector del taxi també s'ha d'adaptar a tots aquests canvis que estan venint. Bueno, ja ho trobarem l'expressió, no ens perdem amb les paraules, quedem-nos amb el concepte de treballar conjuntament, però també per modernitzar-se necessites el suport a un marc legislatiu que t'ho permeti, però sobretot la voluntat de saber que les coses no seran com abans. I per tant, potser haurem d'evolucionar cap al taxi compartit, si volem ser més eficients, o cap a un canvi de tarifes, o el que sigui, és igual. No vull entrar en detalls perquè, diguéssim, són terrenys que sé que són pantanosos i ara no vull dir coses, diguéssim, que no toca dir. Però, per tant, si creem un marc on es garanteixi aquesta competència lleial, jo crec que sí que, d'alguna manera, hem de ser capaços també de saber que el sector del taxi haurà de respondre a necessitats que potser fa 10 anys no existien, o reptes que ni es plantejaven. Per què? Perquè jo crec que també vosaltres heu de ser els primers interessats en tenir les condicions o tenir l'atractiu per poder competir en moltes d'aquestes plataformes o col·laborar, fins i tot en algun cas, que estan entrant al mercat. Per tant, no és una qüestió de vetos o d'exclusivitats, que en algun cas pot ser que sigui acceptable, sinó és garantir les condicions de competència perquè, sabent que hi ha hagut canvis que deixaran el sector del taxi molt diferent del que ha sigut fins ara, no pel que faci el govern, no pel que facin les plataformes, sinó perquè aquest fenomen de digitalització ho canvia gairebé tot, i també el sector del transport, ens portaran a un escenari desconegut fins ara.
Per tant, cloc aquí perquè m'he allargat una mica més del que tenia previst, però torno a felicitar l'ACO, torno a felicitar a les persones que heu participat en el debat d'avui i us torno a demanar que no sigui l'última vegada que ens trobem i que trobem espais en què puguem generar aquesta mínima confiança per avançar en les modificacions regulatòries que segur que vindran els pròxims anys i que han de buscar aquest equilibri entre aquests tres factors: qualitat del servei, competència lleial i drets dels treballadors, que són imprescindibles per una solució que sigui bona per tothom i que respecti el que és aquest principi de millorar el benestar general, que és tan difícil d'interpretar, fins i tot pel govern, però que vosaltres ens heu d'ajudar una mica també a trobar les pistes per fer-ho. Moltes gràcies. Bé, doncs, aixequem l'acte. Moltes gràcies a tots per haver participat i haver vingut. I fins una propera.